Aquests dies de setembre, les vinyes dels cellers estan en plena activitat i és que és el moment de preparar el vi d'enguany. Gregorio, el tiempo nos acompaña hoy para trabajar. El tiempo hoy es espléndido. ¿Eh? Bastante sol, no hay humedad, que es lo que quiere la viña. ¿Cómo está funcionando estos días ya de empezar a trabajar con la viña? Bueno, el trabajo va muy bien, estamos vendimiando la variedad de tempranillo y esto es una planta que ya ha estado con una selección, una preselección, ya lleva dos cortas, digamos, seleccionando la uva y además se ve bien que va todo lo malo tirado y es lo que estamos haciendo. Aquí además, en esta finca, estáis mirando muy bien la calidad, ¿no?, de la uva. Esto, de eso es de lo que se trata, de mirar la calidad. Todo lo que se ve un poco dañado o tocado, eso va al suelo. Segon dia de feina aquí, en el celler de Sant Soler de Ric. Com estàs duguent aquesta verema? Bé, enguany ha estat un any bastant bo, jo diria que dels millors dels darrers que han tingut, perquè ha fet un estiu de temperatures moderades, el cep no ha patit i la maduració està anant realment bé. Per tant, esperam tenir molt bon raïm enguany. Bé, vosaltres sou un celler molt selectiu, eh? Heu deixat molt de raïm sense coir, perquè només seleccioneu el gra que toca. Sí, és així. Donem total prioritat a la qualitat dels vins, per tant, hem de començar tenint un raïm el més bo possible i tot allò que no arriba a un grau de qualitat que normalment va lligat en el grau de maduració correcte, i d'allò no el vermam, descartant. Quina feina estàs fent tu en aquests moments? Bueno, avui el que estem fent és vermar a l'ull de llebre, i simultàniament l'estem estrujant, trepitjant en la màquina trepitjadora i li estem llevant també la part lanyosa, deixant només el gra de raïm, això se trepitja i tot el suc, pell i pinyol, com heu vist, se'n van estant de fermentació en el depòsit. Lluc, aquí en el celler de Pere Seda ja fa 15 dies més o menys que estàs fent feina. Com va la cosa? Doncs mira, va bastant còmode, enguany s'ha ralentit molt la maduració, degut a la climatologia, tu saps que la fruita també ha anat enrere, i com el rem també és una fruita, doncs també ha anat enrere. Varen tenir un principi bastant còmode, després va resultar que va ploure una mica, per sort nosaltres en aquesta zona només va ploure 20 litres a les nostres vinyes, o sigui, van tenir molta sort, perquè a Porto Cristo o cap a Felanitx va ploure bastant, però van redolar i el varen poder esquivar. Llavors, pues, anem en funció de la maduració, anem entrant a rem i ara pues, estem més o menys la meitat. Això surt de que tota la vida he estat un apassionat de la vinya i he viscut sempre en la vinya. I quan vaig poder, perquè molt de temps no tenien terra nostra, quan vaig poder vaig comprar un tros de terra i ho vàrem fer vinya i d'aquesta manera m'he anat. I he arribat a 79 anys que tenc, que ja... Però, sent l'Oriol, ets la mateixa de quan tenia 40 anys. Estem entrant en rem, avui mateix estem entrant en rem de Sirà, que és un rem negre. Rem negre, un pi que l'hem despalillat, li hem llevat el mànec, va a un dipòsit, tot el rem, tot junt, la pell, la polpa, el suc, el pinyol... I tot fermenta junt aquí dins aquests dipòsits d'aquí de dins. En el cas que entrar rem blanc, per exemple, en lloc d'anar a un dipòsit, entraria una premsa, en la qual tot aquest rem s'aprensaria, llavors només posaríem a fermentar el most, o sigui, el suc de rem, d'aquest rem blanc, tot sol, sense l'espell, ni l'espinyol, ni la polpa. Has de pensar que en aquests dies te jugues senyada, és a dir, amb un mes i una setmana te jugues tot l'any, i a més, vermes el que has de vendre l'any següent i després, dos anys després. És a dir, és una època bastant de tensió, la més important de l'any, i on hi poses tot el que tens i més per poder aconseguir que no hi hagi cap equivocació i que tot se corregeixi o se pugui modificar el sentit de com va la fermentació o el final del vi en poc temps, i això, pues, claro, te fa tanta tensió i te fa, bueno, per una part disfrutes moltíssim de veure que tota la feina que has fet tot l'any a la vinya
pues ja, diguem, ara és la culminació, i per altra, de futur, també, per veure com seràs futur i si realment tu sentaràs les bases per poder aconseguir una qualitat òptima, com crec que estem fent cada any. I després de tot aquest procés, només manca esperar 2-3 mesos i ja podrem tastar el vi novell d'enguany.